puc agafar perquè està acabant una entrevista ara mateix. Si li voleu preguntar alguna cosa, i a mi m'escriu ara mateix, us ho puc preguntar. Joan Carles, mira, soc la Inés Rosal, et seguiré per 8 del dia. Baixa'm aquí. Estem en directe, no t'emprenyis? Vull dir, no t'emprenyis, no. Mira, mai. Pots saludar els espectadors de 8 al dia que ens estan seguint per streaming. Molt bé, de 8 al dia. A través de Periscope. Hola, què tal? Et volia fer una pregunta. Tens compromesa? És que Ciutadans és un partit que es mira molt el tema de la imatge. Sí. La barba. Per què t'has deixat barba? De veritat que no té res a veure amb un càlcul d'imatge. Fa més d'un any que porto barba perquè em vaig trencar la mà dreta. Sí, home. T'ho juro que és exactament això. Em vaig trencar la mà dreta i no em podia afaitar. I llavors ho vaig veure en poder perquè quan un no és molt guapo, si s'amaga una mica queda millor. Llavors què vaig dir? Ara li has trobat el punt. Ara li he trobat el punt. No et preguntaré si t'ha donat resultat en la teva vida personal o no, perquè estaríem entrant en una espècie de debat que ara mateix no Si no m'ho preguntes no et contestaré tampoc. Bé, doncs deixem-ho per una altra retransmissió. No sé si podràs fer alguna promesa, potser treure-t'ho, refilar-te una mica si ets el guanyador, si guanyes les eleccions. La barba no me la tocaria, una promesa d'un altre tipus. Em puc tenyir els cabells. Et pots tenyir els cabells? De blau. Si Ciutadans és la força més votada a Catalunya? Sí. El senyor Girauta acaba de dir que es tenyirà els cabells de blau si és la força més votada a Catalunya. Aquí queda, De blau o de taronja? Blau o taronja, és veritat. És que la taronja no m'agrada gaire. El taronja no t'agrada. Pels cabells, És com menysprear un projecte polític importantíssim. Doncs escolta, frisem per veure el cartell. Moltes gràcies, t'anirem seguint aquests dies, d'acord?